Este pla ha superat totes les expectatives al haver estat sol·licitat per un total de 97 municipis castellonencs del total de 135. Així, esta iniciativa, per a la consecució de la qual la Diputació aporta 547.800 euros, suposarà la creació de prop d'un millar de llocs de treball en els pobles de Castelló durant els pròxims mesos. El fet que la quantia sol·licitada per als municipis supere lo inicialment previst per l'administració confirma l'èxit d'este pla, que no sols va revertir en la creació de llocs de treball a la nostra província, sinó que, a més, possibilitarà la millora en la prestació de serveis per part dels ajuntaments.